Ens donava les claus de com cal entendre i interpretar l'ésser humà per poder créixer i evolucionar correctament. Vagi per avançat que la meva admiració pel professor Muñoz Espinal és tan gran que em fa sentir molt petit quan parlo d'ell. Però alhora també em sento orgullós de poder contribuir amb el meu granet d'arena a fer visible la seva persona i estendre així la seva magistral obra. No vaig tenir la sort de conèixer el professor Espinal. L'any passat va fer 20 anys del seu traspàs, però gràcies a la tècnica, els DVDs, i el que m'ha transmès el meu estimat professor Gulles, he pogut veure que, a part d'un geni intel·lectualment parlant, era un home de principis ètics i morals, que predicava un exemple, amb un caràcter i un vigor psíquic extraordinaris, com no podia ser d'una altra manera. Amb un amor a la seva pàtria, Catalunya, enorme. Un home valent, sense por a dir les veritats. Un senyor. Senzill però elegant. Un home que anava per feina i no suportava perdre el temps. Un gran motivador i potenciador humà. I sobretot, un home generós amb els seus. Bé, vaig arribar al despatx del professor Brulles, mogut per la inquietud, però també alhora per la necessitat. La inquietud me despertava un gràfic que un familiar em va ensenyar, tot recomanant-me que ho provés, en el qual es podia llegir psicologia i, a damunt, psicoestètica. Psicologia sortia una clau que posava desequilibri i equilibri. I de psicoestètica sortia l'altra clau que agafava equilibri i transcendència, que posava al damunt. Què serà aquesta matèria que és capaç d'ajudar-te a assolir la transcendència? Ho he de conèixer, vaig pensar. Per aquell temps, d'això ja en fa 6 anys, les tabelles ja m'anaven en dansa. Els que em coneixen bé saben que sóc una mica inquiet. I sentia la necessitat d'orientar la meva carrera professional cap a un altre lloc, però sense saber exactament quin. La primera frase que recordo del professor Brulles va ser: anglès, vostè què vol ser? General? Comandant d'una companyia aèria o tenir la seva empresa? Bé, l'última opció era la bona, però amb el temps m'he adonat que ell volia que ho anés veient jo sol. Pareixia anar fent el procés que comporta passar de pensar com a dirigit a pensar com a dirigent. Aquí volia fer un apunt. Per dirigit i dirigent no és un càrrec, sinó és un estat mental. A partir d'aquell moment, la psicoestètica va començar a formar part del meu procediment conscient. Estava davant de la metodologia que necessita l'ésser humà per formar-se com a persona, en fons i forma, per crear-se un caràcter i una imatge humana que li permetin assolir els seus objectius personals i professionals amb garanties d'èxit, sempre des de l'esforç i la superació personal, amb valoració i raonament, i emparat pels valors ètico-morals. Es pot dir que el món dels humans sempre ha sigut psicoestètic, només que fins a l'arribada del professor Espinal ningú ho havia teoritzat ni metoditzat. I, per tant, s'actuava de manera miniconscient, sense intencionalitat. La psicoestètica és ciència perquè la ciència psicoestètica és ciència perquè es pot demostrar que es compleix, té múltiples aplicacions, tant en el camp personal com professional. Una d'aquestes aplicacions la trobem en el camp del comerç i, concretament, en la formació del caràcter directiu, en el món de la venda. Des de la visió espinaltiana, el comerç ètic és un dels aspectes socials que ens condueix al progrés i a la renovació de conceptes. Una de les seves obres, un mercat pel senyor Esteve, publicada l'any 1966 a Barcelona, ens desgrana d'una manera milimètrica l'esperit comercial de Catalunya. Bé, en els últims temps sentim a tort i a dret que els empresaris catalans han d'exportar. Han d'anar a buscar nous mercats a Europa, a Amèrica, a Àsia, mercats que, a diferència de l'espanyol,
tinguin un bon ritme de consum. Ens arriben dades positives. Les empreses exportadores catalanes van augmentar un 6,8% l'any passat, arribant a les 49.050 companyies, fet que suposa un nou rècord històric. Actualment Catalunya ja ven més al món, 54,3%, que Espanya, 45,7%, incluïda Catalunya. Per tant, Espanya seria menys encara. Doncs bé, fa 50 anys el professor Muñoz Espinal, en el llibre mencionat anteriorment, ja ens explicava quin havia de ser l'esperit comercial de Catalunya. Per fer-ho, va utilitzar dues figures històriques. La psicoestètica ens diu que no podem entendre totalment cap concepte sense tenir els models que el representin. Aquests dos models que va elegir, per un costat va utilitzar el senyor Esteve, un botiguer del barri de Ribera, personatge que tots coneixeu de la famosa obra de Santiago Rusiñol, i per l'altre el capità de la Marina Joan Mirambell, que a principi de segle XIX creuava els mars per poder portar les mercaderies als indrets per vendre'ls. Abans d'analitzar el perfil de cada un d'ells, hauríem d'entendre quin és el rerefons psicològic producte de la situació del moment que marcava l'esdevenir del comerciant català. Bé, no es pot negar que el sentit comercial de Catalunya s'ha vist minimitzat des del moment que va quedar reduït a la península. Mercat caracteritzat, excepte dos o tres zones industrials, per la manca de mentalitat de comerç i per la necessitat, poc de l'home ibèric. Aquest fet, el fet de quedar reduït a la península, el podíem esgrimir a l'error dels polítics conservadors catalans que subestimaven les seves pròpies capacitats i les de les persones que representaven. Aquesta migradesa d'horitzó ha fet plegar veles a persones molt dotades per la vida mercantil, i és per això que l'arquetipus del senyor Esteve és avui dia el que interpreta més sovint l'estil del venedor català. El senyor Esteve també arriba a fer un negoci fort, però a la menuda. És del menjar poc i pair bé, del mica en mica s'omple la pica. És home de volada una mica més curta, senzill, no vol honors ni creteix per la glòria. La seva força és la tenacitat i la perseverança. Viuen satisfets en llur ambient i són enemics dels canvis. L'altra mena de comerciant català, el que en direm senyors Mirambell, és el venedor que s'havia vist relegat al comerç peninsular després de la pèrdua de les colònies a finals del segle XIX. Es veien obligats a passar, com per senyors Esteve, sense ser-ho ni tenir-ne ganes. Però quin és el tarannà del senyor Mirambell? L'any 1834 carregava el port de Tarragona a la Poleta Constància el capità Joan Mirambell, comerciant intrèpid que sense pensar si dos cops intentava vendre l'oli i el vi i les ametlles embarcades a la seva nau. A uns compradors que l'home creia trobaria a Buenos Aires i Montevideo, ciutats que sospitava mancades de les mercaderies que traginava i que presumia que pagarien bé si tot anava rodó. S'ho valia provar. El negoci res no hauria tingut de particular i remarcable si no hagués estat que els ports que posava com a objectiu estaven tancats al comerç de la península, ja que, tot just acabada la guerra de la independència de les colònies sud-americanes d'Espanya, no eren reconeguts convenis ni tractes. L'àrbit, doncs, reclamava molta audàcia. El cònsol espanyol a Pernambuco li va recomanar que hissés la bandera brasilera a l'hora d'entrar al port de Montevideo, ja que hi havia ordres de fer presoner tot vaixell amb bandera espanyola. La jugada no li va sortir bé i el reconegueren de seguit, pensant que anava com a espia, el van empresonar i condemnar a mort. Després de 5 llargs dies empresonat, desconeixent en quin moment entrarien a buscar-lo per afusellar-lo, amb tot el que li podia generar això al cap, va ser cridat pel general Rivera, president de la República, i al qual li va donar l'oportunitat de parlar per últim cop. Doncs bé, el senyor Mirambell, sense donar-se per vençut, va esgrimir amb tanta contundència els verdaders motius que l'havien portat a rebutjar aquella empresa, demostrant la seva bona voluntat de pau i comerç, que el va deixar lliure. El van deixar anar lliure, simplement, amb ell i a tots els espanyols que els tenien empresonats. I per si no fos prou, li van donar un document que permetria a tots els vaixells espanyols poder entrar lliurement als ports de la República.
Quan va arribar a Espanya, concretament a Cádiz, va tenir molts problemes per poder vendre la mercaderia que havia carregat a Sud-amèrica aprofitant el viatge de tornada, per no tornar buit. Ja que no portava la patent real, que en teoria ha de portar tot comerciant, la patent real espanyola, ja que li havien estripat en aquell moment, en el moment que el van detenir, li van estripar. Doncs bé, aquesta inusual benvinguda, podem dir que va ser la manera nefasta en què les autoritats espanyoles van agrair el fet d'haver obert de nou el comerç a l'Amèrica. En canvi, a l'arribar a Barcelona el van rebre amb una gran ovació, ja que es va comprendre al moment la importància comercial que havia tingut el viatge del capità Mirambell. Molts historiadors han quedat meravellats amb aquest fet, ja que representa un dels casos més brillants en la història del comerç. Un home, mentre defensa la pròpia vida frec a frec d'ésser ajusticiat, sap fer-se perdonar i ven la mercaderia de la nau suspecta a la gent que suara les cometia i els converteix, per si no fos prou, en clients convençuts i disposats a tornar-li a comprar. Com veiem, estem davant d'un personatge amb caràcter i argumentació, que no té por a les grans distàncies, que cerca el bon mercat, però no sols això, sinó que, com diu Muñoz Espinal, el comerç en gran escala demana molta sensibilitat. I que havia saber matisar els aspectes de la política i esgrimir-los amb l'eficàcia d'un diplomàtic. Havia de tenir un agut sentit de les oportunitats per acopsar a cada moment quina era l'evolució dels esdeveniments. Dirigia, no en tenia prou en saber l'ofici. Volia conèixer els gustos del mercat i això demanava esbrinar el tarannà del client i comprendre-li les talelles. És feina que demana estar amatent a tot i apassionar-se si arriba al cas. Bé, en el fet de comparar les dues mentalitats del comerciant, dels comercials que representa cada personatge, el professor Espinal no pretén descantar una manera de viure, sinó puntualitzar que l'estil comercial del senyor Esteve no és l'únic que engendra la psicologia catalana, ni el que sempre li convé. Amb una mentalitat de senyor Esteve, on pot anar a vendre a Toledo o a Pamà amb la mitja cana des d'un taulell del barri de Ribera? A tot estirar pot posar una botiga de luxe al Passeig de Gràcia, però no es dicta el Consolat de Mar ni tan sols es mal de Moldàcia, com feien en el seu temps la Junta de Comerç, per anul·lar el monopoli de Cádiz i assolir que els catalans també poguessin negociar amb Amèrica. Ara bé, no es tracta tampoc que tots els senyors Esteves es tornin Mirambells, alguns no podrien, sinó que els senyors Mirambells no es resignin a viure com a senyors Esteves. Gràcies al turisme, més de 15,6 milions d'estrangers visiten el nostre bonic país, balcó del Mediterrani. El senyor Esteve podrà sentir-se una mica més senyor que ell. La riuada de turistes és com una petita part d'Amèrica que ens ve a veure a casa. En el cas actual de Puntual, que és el nom que tenia la botiga del senyor Esteve, pot ser un hotel a la costa o una tenda de productes de la terra. En definitiva, ens trobem davant d'un esperit comercial fort i emprenedor, només que cal afinar-lo i treure-li molts hàbits de carrer estret. S'està demostrant que l'empresa familiar serà possiblement la que marcarà el futur model econòmic. Fa un temps, en una visita a Barcelona, l'expresident dels Estats Units, Bill Clinton, va afirmar rotundament que el món serà català o talibà. Així doncs, refiem-nos al nostre sentit de comerç i no ens deixem esporuguir per complexos sense fundament. Formem el nostre caràcter promotor. Traiem a relluir la nostra mentalitat comercial, ara que tenim una clientela que ve ben educada per la vida mercantil i a la que no li falta ritme de consum. Si és així, veurem com tots plegats, Esteves i Mirambells, podem assolir un millor nivell de vida. Segons Espinal, ens cal preparar lleves d'homes d'afers, sense negligir la nostra manya i tenacitat industrial, coneixedors de 3 o 4 idiomes, per oferir a l'Europa una versió moderna i adient de la promoció mercantil que són capaços de fer els senyors Mirambells. És així com els catalans tindrem en la comunitat europea i en el món un paper comercial brillant. Bé, ja per acabar, només vull citar una última frase del professor Carles Muñoz Espinal, que diu:
Un poble que no té dirigents amb caràcter no pot tenir destí. Gràcies. Senyor alcalde, senyores i senyors, bé, com ha dit l'alcalde a la presentació, aquest acte serveix de recordança del 20è aniversari de la mort de Muñoz Espinal. Llavors, jo que sóc de Valls, penso que em toca dir com vaig descobrir el Muñoz Espinal. Doncs el descobriment de Muñoz Espinal deu fer uns 40-45 anys, anem petit, jo, anava amb pantaló curt. Va ser perquè el meu pare, per diverses circumstàncies, va entrar a treballar en una empresa de Valls que es deia Mònix, que ara ja no existeix, no sé si en recorden vostès, allò, que menys, que Mònix, de coberteries i paelles, etc. I Muñoz Espinal va fer uns cursos, el va assessorar, va formar l'equip de vendes, l'equip directiu de l'empresa, i la va potenciar tant que, deu fer uns 15 anys, el senyor Monconill, que era el creador i l'amo, Monconill, Mònix, Monconill inoxidable. Era president del Centre de Lectura de Valls i li vaig demanar a veure si podia deixar el Centre de Lectura per fer un acte per demanar la independència de Catalunya. Era l'època de plenitud, per situar-nos, de la plenitud de Jordi Pujol, no? El moment aquell, tots vostès més o menys ho podran recordar. Recordo que va fer una reacció, em va sortir que els rojos havien matat els seus pares i tot això, es va excitar, se'n va posar dreta, en aquella època, doncs, ara tothom no parla d'independència, en aquella època de l'Estatut no passava, no? I es va excitar i llavors es va calmar, ens vam igualar, perquè jo, l'avi matern, doncs també de resultes de la Guerra Civil el van allunyar, però i per aquí jo vaig poder, doncs, jo com vostè, però era una cosa de la Guerra Civil i l'altra és que plantejava independència. I llavors me va dir, però he de reconèixer, em va dir, textual, però he de reconèixer que Muñoz Espinal ha anat bé per casa meva. O sigui que l'assessorament i tot això, això va ser una empresa de Valls potent que va arribar a tindre 300 treballadors. El meu pare, amb aquest assessorament, va quedar, sí, va dir així, doncs, entusiasmat, i llavors no sé com va aconseguir que el meu germà i jo, nens petits, jovenets, repeteixo, 7, 8, 9 anys, no recordo exactament, vam anar allà al seu despatx a Barcelona i vam passar una tarda que ens va assessorar. I una de les coses que ens va dir és, sobretot, que era molt important, doncs, estudiar. Si comences uns estudis i no van bé, canvies d'estudis, però que era molt important treballar mentre s'estudia. Això ho va remarcar. Treballar mentre s'estudia. Una cosa és la teoria i l'altra és quan vas a la pràctica. Bé, després d'aquesta trobada, vam quedar allò, bueno, tens el record, salta molts anys i saltem a l'any 1989, que llavors es prepara aquest seminari de... Serà el 1992 l'any de la independència de Catalunya i a través d'un Antoni Gómez es deia que és d'aquí del Cuber, vaig trobar un dia i diu, per què no vens? I sí, m'hi vaig acostar amb aquest seminari. Un seminari que, bueno, tot el que es planteja allà, si no el 100%, no, bueno, no cal entrar en percentatges, és profètic, però no interessava en aquells moments, es van tancar les portes i aquí es va acabar. Però jo vaig quedar a la sortida del seminari, vaig comprar l'obra escrita, ho tinc dedicat, ho vaig fer dedicar, vaig sortir entusiasmat, sobretot quan ell va tancar el seminari. I al cap d'un temps vaig connectar amb ell, i vaig estar els dos, tres últims anys de la seva vida, doncs cada 15 dies doncs tenia una visita i un assessorament amb ell. El moment que es va morir, llavors em vaig apuntar a l'associació, que és quan la seva filla, la senyora Nàtia Muñoz Espinal, agafa les regnes de l'associació, i ara hem arribat, avui estem aquí.
Llavors, ell me deia que aquest assessorament que vam fer aquests 2-3 anys, com per posar-hi un nom, deia, diu, ha fet un curs de formació del caràcter directiu. Formació del caràcter directiu. I això és una cosa que amb la psicoestètica ell hi tenia molta preocupació, perquè d'altres coses deia que aquí a Catalunya ens fan falta uns 3.000 dirigents. No tenim base de gent. I això ho veuran vostès molt plàsticament, molt arquitectònicament, que si agafen els pobles, ara no sé, el senyor Brulles me deia, aquí a l'Albiol hi ha un castell. Hi ha molts pobles que hi ha castells, però com estan els castells dels pobles? Estan arruïnats, són autèntiques ruïnes. Perquè totes aquestes famílies que estructuraven Catalunya, que dirigien Catalunya, o via maridatge, o per assassinat, o per destrucció, a través de la història, ens han decapitat. Aquesta és una cosa que sempre, que no és espinal, ho remarcava. Refermant això, l'any 1992, sobre la formació del caràcter directiu, té una conferència que es diu Voluntat i Poder. I diu Muñoz Espinal, diu, si repassem els 140 gràfics que formen l'esquelet de la ciència psicoestètica, però nosaltres ens movem amb 443 gràfics, veurem la preponderància que donem nosaltres a la voluntat, diu. I caldria intensificar-la encara que ens titllessin de voluntaristes. O sigui, de la convicció que la voluntat comporta pràcticament tot. Cauríem en un extremisme, però seria un contrapès a la manca de voluntat imparant. Diu Muñoz Espinal que observeu que quan s'explica un gràfic de psicoestètica on es parla de la voluntat, la majoria de gent actual es posa en guàrdia. Més endavant, estàvem a l'any 92, a l'any 1966, va publicar un assaig, perquè també forma part d'això, formació de caràcter directiu, que és molt important, que és el que per ell era molt, molt, molt fonamental, que es diu guanyar-se la vida. I en aquest assaig té un apartat que es titula Què imposa la voluntat? Tornem amb la voluntat. I escriu, és un impuls conscient que s'imposa sobre les altres inclinacions del tarannà. Millor dit, ho posa a cada una d'elles un sistema de frens, elaborats per la intel·ligència i els sentiments, que té alhora l'empenta de treure obstacles o resistències. Si falla la voluntat, comença la timidesa. Els fantasmes del tímid, ben mirat, són la tenència i la por que ens furguen un poc a tots. Jo perquè, a veure, l'objectiu doncs és que vostès coneguin no només de nom, però sinó, clar, l'objectiu seria que la gent llegís Muñoz Espinal, que alguns no coneixen, que altres en parlen, altres han sentit tocar campanes. I llavors jo els llegiré només uns títols com un tas de, dintre aquest assaig de guanyar-se la vida, hi ha diferents apartats, i n'hi he seleccionat uns quants, els que crec que poden fer més dringades a l'orell, no? Parla dels pobres d'esperit, els maniàtics de l'especialització, viure a correcuita, la bona fortuna, que hi posa la voluntat, viure de recomanacions, sedentaris i emprenedors, que és perfectament present això, motivacions de la paresa, manca de maduresa, clima professional de la dona, prejudicis i aptituds femenines, cap a una evolució, estats d'ànim, falses justificacions, fugir de la fam, rivalitats d'ofici, arriscar-se i cap al final vida guanyada, no? Que significa vida guanyada. Jo ara voldria recordar, en una conferència que fa uns 10 anys vaig fer allà al Casal Jaume I de Fraga, amb el títol de Gaudí i la fermesa del caràcter, caràcter, voluntat, directius, són conceptes fonamentals. Doncs, amb motiu d'aquesta conferència, exposició, allà s'hi trobava el Lluís Maria Xirinacs. I va captar molt bé aquesta idea de
passar del pla individual del saber-se guanyar la vida, si cada un de nosaltres en sabem guanyar la vida, podem passar al pla col·lectiu i podem ser independents. I al final de la conferència, Lluís Maria Xirinacs doncs va captar perfectament i ho va aplicar inclús a la Sagrada Família. I aquí farem dos paral·lelismes. Una, la Sagrada Família, si vostès recorden, ara ja no que s'està acabant, però hem vist molts anys, la façana només del naixement. Perquè el Gaudí, a diferència de com es construeixen encara avui dia la immensa majoria d'edificis, que comences pels fonaments, vas anar aixecant tot l'edifici, el vas anar pujant tot mica en mica, no? Tot mica en mica. I ell, que va morir l'any 26, o sigui que va veure la Primera Guerra Mundial, que ja atacava l'aviació i bombardejos, i els bombardejos va dir, no m'interessa anar per aquí. I llavors, ell va fer que cada element de la Sagrada Família, cada element, fos independent. Per sintetitzar-ho, la façana del naixement és independent de la façana de la Passió, com serà independent de la façana de la Glòria. I cada columna, per què? Perquè si cau una part, no cau el tot. I és més fàcil de poder-la conservar i donar molta més durabilitat. No? Aquesta idea també passa una mica amb els castells. No? Si cada un aporta, el castell es pot construir. No? La pinya, l'altre de vuit, el tres de vuit, el que sigui. Cada element individualment aguanta, tots junts fem el castell. Bé, aquesta és una mica el passar, diguem, del saber-se guanyar la vida, no? A col·lectivament poder arribar a ser independents. Recordo que Muñoz Espinal, amic, quan m'assessorava i em donava consells, em deia, vostè, senyor Batalla, ha de tindre present que ha de fer cases per catalans, em deia. I sobretot que més que també fer cases per catalans, el que tot això significa, però fer un arquitecte el que ha de fer és símbols. Vostès fixin que la força del Gaudí és que de les 18 obres que va construir pràcticament, que és en dubte, però són 18 obres, totes són símbols. No parlem de la l'església, no, la Sagrada Família. No parlem de l'edifici d'habitatges de la Pedrera, no, la Pedrera, són símbols. I aquesta és la força. I també m'aconsellava, i això ens ho hauríem d'aplicar tots, i sobretot els polítics, que clar, els catalans, i els polítics catalans sobretot, el que han de fer és servir sempre el rei. I qui és el rei? I aquí és allò amb el canvi de mentalitat. El rei és el poble català. Això s'ha de tenir clar. Bé, vaig acabant. Penso que aquest segle XX passat, Catalunya ha donat quatre grans catalans universals. Ja ho deia el company Molès. Jo he posat, n'he triat quatre, penso que són els fonamentals, que és l'Antoni Gaudí, que ara hi ha anomenat, Pau Casals, músic, no? Gran músic. Antoni Gaudí és probablement un dels arquitectes més importants de la història de la humanitat que han construït sobre el planeta. El Pau Casals també se'l considera el gran intèrpret de la música. Hi ha autors que diuen el que és Joan Sebastià Bach a la composició, Bach ho és a la interpretació, millor músic, es considera a la història. Després hi ha un altre català, i posaria el tercer, que és Josep Trueta, el doctor Trueta, que aquest va salvar milers i milers de vides, ha tingut reconeixements a nivell d'Amèrica i del Canadà, els exèrcits sobretot, amb el seu mètode de curació de ferides, i que no se li va donar el Premi Nobel perquè era català, si era clar. Va ser un dels que diuen que va actuar més en contra d'ell, va ser aquell, el Salvador de Madariaga, que és un tio d'aquest, el Solà, el Javier Solà, que ara em vaig entrar a la caixa. El Javier Solà havia sigut de Telefònica, el de l'OTAN i tot això. Doncs aquest, el Salvador de Madariaga, que va lluitar perquè era el president de l'Internacional Liberal i que també va buscar com un desesperat en Muñoz Espinal, un article que ara no hi entrarem per aquí, és el que va fer, va aconseguir que no hi hagués fet. I l'altre és Carles Muñoz Espinal, que penso que és l'home que entendre la interpretació del ser humà. Per donar dues pistes només. És a dir, nosaltres partim dels grecs, però els grecs plantegen conèixer-te tu mateix i qui sóc jo, no ens volirem per aquí. En canvi, el Muñoz Espinal que planteja és com m'interpreto jo, la interpretació. Cada un ha de fer la seva interpretació. I llavors intentar l'equilibri sempre entre el fons i la forma que som. Tot ser humà té un fons i una forma. Jo em penso aquí a Porta, però ja ho he dit el company, però jo ho repeteixo, històricament, doncs,
fa un salt, i introdueix o crea la ciència de la imatge. Perquè ara també actualment, tot i que es parla que estem en democràcia, però hem entrat a l'època o la civilització de la imagocràcia. Ens dirigim per la imatge. Bé, acabo. Torno a agafar el plantejament que feia Vida Guanyada perquè entenguin una mica, o perquè veig una mica l'actitud de Muñoz Espinal. I a la pàgina 239 de l'obra escrita diu: si ja tenim vida guanyada, donem pas a la joventut. Cada home respon a una època i cada època reclama estils nous. Trobar una sortida d'escena digna i oportuna no sempre és el capítol més fàcil d'una vida. En un adeu-siau, expressat a temps i amb l'ànima, hi ha un fragment d'immortalitat. L'essència dels homes es veu molt bé en llur manera d'eixir. Queda molt gravat el record de les persones que ho presencien de poder dir, després d'haver-nos guanyat la vida, com el jugador que, enllestides unes partides magistrals que li han donat una bona banca, amb un posat gairebé de prestidigitador, fa espetegar les cartes. Senyors, que talli un altre. Moltes gràcies. Senyor alcalde, senyora Muñoz Espinal, companys, senyores, senyors, bon vespre a tothom. Parlar de psicoestètica i del meu professor Muñoz Espinal sempre n'és un goig. Resulta gratificant per a la persona que en parla i constructiu per les que escolta. Ja que la ciència psicoestètica és una ciència motivadora, s'entronca en els principis humanístics del raonar català des de l'època de Ramon Llull, al segle XIII, és el que va despertar Europa de la foscor, fins ara. Bé, doncs, la ciència psicoestètica, anomenada així pel seu creador, és la ciència psicològica que millor interpreta l'ésser humà actual. Aquest home tecnològic, mecanicista i acomodat. Un ésser que sense la intervenció cultural del vestit no existiria. Seria com un mamífer més en la cadena de l'evolució natural. Sense la configuració del nostre fons, o sigui la ment, amb la nostra forma, la imatge, no seria possible l'harmonització d'ambdós factors que intervenen en la conjunció de la nostra personalitat, intel·ligència i caràcter. La nostra personalitat es va configurant a raó de l'ambient immediat on vivim i genera una cultura específica de lloc, on la gent que hi viu la desenvolupa i la acumula. D'aquí sorgeixen les peculiaritats de cada poble, comarca o nació. La intel·ligència és la capacitat que tenim els humans de pensar i la possibilitat d'arribar al talent. En canvi, el caràcter ens l'hem de construir nosaltres mateixos, tot i que ens hi poden ajudar. Clar. El caràcter és un artifici intangible que cal tenir-ne plena consciència. Com? Utilitzant l'atenció i la voluntat. La nostra voluntat, la de vostès. Què és el caràcter, doncs? El caràcter és entendre les actituds del nostre joc davant els esdeveniments que es van produir.
Aquesta és una de les aportacions que realitzà el professor Espinal. N'estic segur que anys a venir, tal com s'esdevenen els successius comportaments humans al món, serà considerat com un dels cervells més grans que ha donat la humanitat, similar o igual o superior que Einstein o Freud. Molts de vostès es preguntaran, lògicament, el per què no n'havien sentit a parlar fins ara. Doncs molt senzill. Tota ciència innovadora provoca l'esforç d'aprendre-la i fa moure l'estament, l'establert en els estaments universitaris. Posa en perill les estructures acomodades que tenen el poder de la tranquil·litat. Per què arriscar-se, doncs, a que es posi de moda un mètode nou? Que els pot deixar fora de joc. Fora del que dominen amb el mínim esforç. Aquí tenen vostè la resposta. I com a exemple posarem el nostre gran historiador, i benvolgut amic, Jordi Vilbé, i els seus companys de l'Institut Nova Història, que han demostrat que Colom era l'almirall Joan Cristòfol Colom i Bertran, nat a Barcelona, i que el descobriment d'Amèrica el van fer els catalans, però a les facultats encara s'ensenya que era genovès i fill d'un llaner, i que el descobriment el va fer Castella. En Jordi Vilbeny és un exemple i model de caràcter persistent. Com dèiem, la ciència psicoestètica és innovadora i motivadora, configuradora de la formació de l'home. Els que l'apliquem, la metodologia, els nostres gabinets psicoestètics, cada dia presenciem la seva eficàcia. Molts som els que hem d'agrair al professor Muñoz Espinal la seva magna obra. En cada època cultural o econòmica convulsa com ara, sempre sorgeix un geni en alguna part del globus terràqui que crea una ciència perquè la humanitat pugui sortir de l'atzucac en què es troba, com a conseqüència de la seva pròpia evolució o desgeneració. Ara tenim una crisi directiva que ens ha portat a una crisi econòmica i cultural, en dirigents sense caràcter per afrontar els veritables problemes existents. Ara fa 30 anys que Muñoz Espinal pronosticà aquesta crisi directiva. Nosaltres tenim la sort de tenir la ciència psicoestètica, creada per un català universal. No caldrà esperar que ens vingui de fora la solució. La tenim aquí, original i sense traducció, feta amb el nostre propi tarannà per millor facilitar la seva comprensió. Fa també més de 30 anys que estudio la ciència psicoestètica i no passa dia que el meu record d'agraïment envers el meu professor no m'acudeixi el pensament, avivant així els records dels seus ensenyaments. Els que ja tenim uns anys, tenim perspectiva del temps. Recordem que quan érem petits no hi havia persones joves i sanes que s'haguessin de medicar per sortir al carrer. Es deprimeixen tan sovint per qualsevol fet quotidià. L'estrès desborda el viure. Què li passa, doncs, als ànims de la societat actual? Senyores i senyors, que la societat necessita una nova ciència interpretativa de l'home, que la psicoestètica s'incorpori a la pedagogia de l'ensenyament, des dels jardins d'infància als màsters universitaris.
Les persones cada dia que passa estan més depauperades i necessitades d'una interpretació psicoestèrica. L'home, i la dona naturalment, evolucionem constantment, individual i col·lectivament. Cada vegada més de pressa, l'evolució va lligada als artificis, artificis que fabriquem amb més quantitat i velocitat per a l'època. Aclarim exactament el que és un artifici. Doncs és tot el que fabriquem o hem fabricat els humans, ja sigui per adornar la nostra figura o eines per fabricar-ne d'altres. Tot el que serveix per la nostra comoditat o vanitat. Però hi ha d'altres artificis, són els culturals. Tot procedir humà també és un artifici elaborat per nosaltres, de generació en generació. Els hem anat elaborant i perfeccionant. Diguem-ne uns quants com a exemple. La veu n'és un, la gesticulació, l'esguard, el caràcter. Tots són necessaris per donar-nos projecció personal o reforçament de l'expressivitat. L'expressivitat és el millor antídot per la timidesa. El gran polític Václav Havel deia: la paraula pot sacsejar tots els aparells de poder. La paraula té un poder més gran que 10 divisions. A Catalunya avui podem comprovar-ho tots amb el procés d'independència que vivim. Els llegiré una frase psicoestètica que va lligada amb la de Václav Havel. El seu dia no la vaig entendre massa bé. Fins i tot em va semblar incòmode. Passats els anys, he de reconèixer que aquesta frase em va colpir la meva ignorància. Però amb el temps ha esdevingut motivacional i impulsora de les meves idees força. Paraules força que han ajudat a nombrosos assessorats a esdevenir directius de la seva vida i alguns de la seva empresa. Tot començant aplicant-se aquesta frase que diu així: saber què pot dir-se, a qui, com s'ha d'expressar, quan és el moment oportú i quina força suggestiva reclama, constitueix el do més desitjat dels humans. I qui no ho sent així és un esme perdut que mai podrà ser bon promotor ni directiu de res. La força que tot dirigent de caràcter ha de saber plasmar a la seva dialèctica la tenia el meu estimat professor Muñoz Espinal. Un referent com a orador pels catalans del segle XXI que vulguin dedicar-se a la política, a l'ensenyament o a la venda, l'hauran d'estudiar. Prenent-lo de model, i recalco model, perquè va saber portar a la pràctica el que tan bé descrigué l'escriptor, poeta i polític català Jaume Bofill i Mates, conegut més comunament com Guerau de l'Iost. A la festa anyal de l'Institut d'Estudis Catalans pronuncià un parlament sobre l'oratòria i va dir, entre d'altres coses, aquestes frases: l'oratòria és dinàmica, com totes les arts, bé condicionada per la naturalesa dels materials. L'orador juga, més ben dit, lluita amb les paraules. La inspiració és com una petita eina de picapedrer. Amb ella treu espurnes de cada un. Sovint es rectifica ell mateix, precisa cada vegada més, fins a trobar la frase justa, la paraula definitiva, és a dir, la paraula colpidora, i la dona en espectacle la seva obra i l'exercici de fer. Senyores,
senyors. Heus aquí, dit de la manera més meravellosa, la definició més extraordinària que s'hagi pogut fer mai al món de l'oratòria, en el sentit de que no hi ha orador si no es pot tenir això que diu en Bofill i Mates. Treu les purnes de cada un! I que l'orador s'ha de saber donar en espectacle la seva obra. La psicoestètica, actualment, l'estan aplicant professionals de camps tan diversos, no els podria avorrir, com són advocats, arquitectes, cuiners, enginyers, joiers, venedors, dibuixants, floricultors, polítics, sastres, decoradors, músics, restauradors, modistes, esteticistes, assessors d'imatge, perruquers, psicòlegs, coachings, dentistes, cirurgians, plàstics, professors i d'altres més. Amb l'objectiu d'interpretar i presentar la figura en forma caracterològica. La coherència de la metodologia psicoestètica està contrastada pel seu llarg bagatge en les tècniques psíquiques, demostratives de l'acció de model que exerceixen i imprimeixen en aquells professionals o persones que l'estudien i la practiquen. Muñoz Espinal era un model de rigor i persistència, de voluntat i caràcter, de patriotisme i d'amor al proisme, generós per expandir el saber que proporciona la ciència psicoestètica. Sabia abastament la profunda necessitat d'una nova ciència per la humanitat. Tenia pressa, pressa per deixar professors que segueixin la seva obra. La seva admirable filla, aquí present, Nati Muñoz Espinal, ens té assegurada la continuïtat i la rigorositat de la ciència, que ha de revolucionar totes les ciències psicològiques que es dediquen a la formació de l'ésser humà. Per molts anys que passin, sempre ens tindrà vostè al nostre costat per recolzar-la en tot i per tot. Estimat professor, una vegada més, el meu més íntim record. Agraïment. Moltes gràcies. Passo la paraula a la Nati Muñoz Espinal, que és la presidenta de l'Associació de Psicoestètica i filla, com s'ha recordat, del senyor Muñoz Espinal. Moltes gràcies. Sí, perquè em sents el artifici. Ni se'ns escolta. Bé, doncs, senyor Xifré, companys de taula, moltes gràcies. Senyores i senyors, moltes gràcies per haver vingut aquí, perquè, a veure, com a filla, els hi agraeixo de tot cor que hagin tingut la inquietud de voler saber qui era Carles Muñoz Espinal. Aquí avui, potser es farà una mica de garbuix amb totes les nostres paraules, hauran vist que poder sí que era una persona important perquè en parlen molt elogiosament, no? Però jo perquè el que vulgui i tingui encara més inquietud pot entrar a la nostra web i veure psicoestètica.cat i veuran una mica més del què parlem. Doncs jo us hi faig present de tots aquests 14 llibres entre assajos i opuscles i llibres doncs, de l'obra de Muñoz Espinal. Doncs és una mostra, són els que tenim ara a mà, perquè n'hi ha que estan exaurits, ja no es troben, que els hem d'anar reeditant, però això és que és molt costerut d'aquest país, d'haver-ho de fer perquè ho has de fer tu de la teva. I, escolta, i esclar, això s'ha d'anar fent
mica en mica. No us hi faci gens estrany que vostès no sàpiguen res de Muñoz Espinal, o algun quasi res. El que sí els hi ha de fer estrany és que si vostès entren per internet a la biblioteca de Washington, la central, veuran tots els llibres de Muñoz Espinal que els tenen allà. A totes les millors biblioteques del món, a Nova York, a Filadèlfia, al Brasil, a Mèxic, a la capital, vostès hi trobaran un, dos, tres llibres de Muñoz Espinal. Moltes biblioteques de Catalunya també hi ha llibres de Muñoz Espinal. Però és clar, llavors dius, com és que no el coneixem? I als Estats Units sí? Perquè pensin que, clar, jo em moc molt amb el món també de l'edició de llibres, perquè m'he preocupat d'editar els llibres del meu pare. Amb els llibreters de vell hi havia un en particular que ara ja està retirat, que em deia, és que escolteu, és que el vostre pare, diu, els americans em venen a buscar cada vegada que fem la fira de llibre vell, em venen a dir, i de Muñoz Espinal, que en té algun, que n'hi queda algun. Ah, per què? I se'ls empodaven tots. Ah, llavors, a vegades em trucava i deia, de Filadèlfia m'han demanat un llibre, que el teniu vosaltres? Diu, perquè jo no el tinc, no el podré servir. Llavors, l'associació, que per això ja els deia que entressin a la web, s'ha anat preocupant, portant-la jo, evidentment, i ajudada per aquests magnífics cavallers que tenim aquí, doncs de mirar de reeditar, tenir sempre un fons bibliogràfic d'obres de Muñoz Espinal, per tenir-los a mà, perquè a vegades els llibreters, doncs, és que em demanen aquell llibre, ara mateix vam treure el llibre del test de l'obra, perquè Muñoz Espinal és molt reconegut en diversos aspectes, però és reconegut en el món professional, o sigui, en el món d'empreses, en el món dels grafòlegs, està considerat un dels millors grafòlegs del món, que, aviam, nosaltres vam reeditar dos llibres en un, que es diu Grafologia, doncs a la llibreria, a la Casa del Llibre, que està al Passeig de Gràcia i a la Rambla Catalunya en tenen un altre, quan va sortir aquest llibre, jo vaig anar a la llibreria i li vaig dir a l'editor i distribuïdor, com és que no hi ha llibres? Diu, cari, cari. Diu, és que tan bon punt arriben al magatzem de la Casa del Llibre que ja els hi demanen a Madrid. O sigui, Madrid se'ls emporta tots. O sigui, els llibres de Muñoz Espinal, tots estan a Madrid. La psicologia de l'èxito, els que són en castellà, evidentment. Washington no tenen cap problema en llegir Muñoz Espinal en català o castellà, a Washington, perquè ja tenen els seus experts per anar investigant. Ara, Madrid, els de català els hi costa. Veu que no tenen les mateixes qualitats de traducció que tenen a Washington. Bé, però a part de que en grafologia doncs estigui molt reconegut, ell com a dibuixant va arribar de molt jove cap al món de la grafologia, perquè la nostra lletra ja és com un dibuix. Cada un té la seva de dibuix, té la seva signatura. Tot això ho estem perdent gràcies a l'ordinador, gràcies a aquests telèfons, que ens van molt bé, ens comuniquen. L'eri, ens sembla que ens comuniquen més bé i no ens comuniquen tan bé, però això com és un serrampió de crescuda, l'hem d'anar passant, ja ens n'adonarem. Perquè jo que he assessorat abogats, em diuen, senyor Muñoz Espinal, diu, hi ha clients que quan els hi veig de la signatura, dic, escolti, vostè, faci'm un dipòsit.
perquè sé que aquella persona, veient la signatura, no cobraré res. Clar, llavors et miren volent dir, noi, això és una ciència. A veure, Muñoz Espinal no tenia bola, perquè ni creia gens en bruixeria. Creia en la ciència, la metodologia, l'estudi, la voluntat, com s'ha dit aquí, el caràcter, com s'ha dit, el saber vendre. Que el saber vendre no és res més ni res menys que saber plantejar les coses. Fixi's que ara estem en un moment com tot s'ha plantejat d'una altra manera i ara doncs volem ser amos de casa nostra. Volem trepitjar i tenir consciència de que el carrer i la terra que trepitgem és primer de tot, després de tot i sempre ha de ser nostre. Això és una de les lluites de Muñoz Espinal que afirmava les empreses, però sobretot afirmava les persones, fossin d'on foren, sempre que respectessin Catalunya. Això també. Només els hi haig de dir que quan havia de fer un curs, una conferència en castellà, la cobrava. Però quan ho havia de fer una conferència en català, no cobrava res. En una època que haver de parlar en català i era tot un mèrit, doncs esclar, això vol dir que en una època també, com ara, en aquest moment, estem tan abocats només a l'economia, veus que només amb l'economia no es fa res. Has de tenir la idealitat, has de tenir la força caracterològica de tenir un objectiu. Si no tens un objectiu, per molts diners que es guanyi, ara hi ha un moviment que s'està, que ve dels Estats Units, perquè totes aquestes coses els porten molt als Estats Units, que diu, què passa? Que els rics sempre estan tristos. Que només volen abarcar diners. Llavors són els avars, no? Això per mi, allò també. Però esclar, i quan ho tens a les mans, què en fas? Perquè esclar, si el diner el saps utilitzar, l'omples de sentit. Però si tu només l'acapares, llavors només tens una por que no te'l robin, escolti... I llavors fem la barra de Molier, que és un dibuix psicològic magnífic d'un avar. Però esclar, un avar és un fet caracterològic del ser humà. Fixin-se que nosaltres som un poble que a la que ens demanen alguna cosa som els primers que donem diners. Quan es fan aquests programes de televisió que es demanen diners perquè sigui el càncer, per investigació, no se'ns ha de donar res. A les televisions a Madrid han de donar una moto, un viatge, vull dir, aquí t'han d'entrar dintre de la possibilitat de guanyar alguna cosa. Aquí no. És que l'objectiu de poder investigar és el que tots volem. Però vol dir que socialment ho tenim les coses molt més clares. Clar, Muñoz Espinal, que ens coneixia perfectament, però també ens coneixia la flaca, que és que hem estat tan invadits, ens han pol·lucionat tant el cervell, que ja no pensem quasi bé a la catalana. I hem de recuperar aquest quasi bé que l'acabem de ser bé, bé nostre, sense anar contra de ningú. Però esclar, que no diuen que la caritat ben entesa comença per un mateix. Si això, doncs, a veure, si una cosa tan moderada com pot ser la religió, que et dona uns principis morals molt clars i ja t'ho diu, doncs per què no ho seguim? Clar, aquí és el que Muñoz Espinal ens anava fent amb originalitat de planteig, veure coses que potser col·lectivament acabàvem que ja no les vèiem, perquè ens deien que
que no, que el català només sabia de treballar, i res més. I que el català té de les pedres sacapanis, que dius, ja està bé, eh? I aquesta bola ens l'hem passada, que dius, home, potser que afluixem. Però esclar, ells treballen a la seva conveniència. I aquí el que ens anava demostrant miqueta en miqueta el Muñoz Espinal és que hem de treballar a la nostra conveniència. Primer nosaltres, que això també és un altre, i després el que ens sobri doncs, per tots, tothom el que es pugui i calgui. Però esclar, aquí ens han girat el bitxo de tal manera que estem treballant tots vostès i nosaltres per ells, i si els hi sabrà alguna cosa, llavors ens ho envien. I dius, ah, home, no, perquè diuen que qui paga mana. Doncs resulta que hem estat tota la vida que nosaltres puguem conèixer, per les edats que tenim tots, que hem anat pagant i hem tornat a pagar, i res, i aquí demanar poquet, poquet al senyor Batlle, li deixen una miqueta, no? Però després li venen i diuen, ara no et donarem els diners, no? Ui, i ara com podrem organitzar les coses que hem de fer sense diners? Llavors, perquè vegin que Muñoz Espinal, jo que he tingut de llegir moltes biografies i llegir biografies de Jung, Freud, eren mames molt adòlatres. El Freud va inventar la psiquiatria també perquè tenia molts problemes interns. Com a persona dubtava molt. Fins al punt que si vostès veuen pel·lícules que surt un psiquiatre, veuran que el psiquiatre se senta aquí i aquí té com una xeslon i fan ronar el pacient, no? Doncs això ho va començar a fer ell perquè era tan tímid, Freud, i tenia una mirada tan poc segura que el que no volia és que el pacient li veiés la seva mirada i ell estava més tranquil. En canvi, vostès, quan... Bé, perquè no han tingut ocasió, no l'han conegut, però aquí que sí que l'han conegut, al seu despatx hi ha 4 sillons. I bé, encara continuen havent aquests 4 sillons. I jo continuo fent el mateix, que la persona que tens a davant la mires al rostre, sense cap mena de problema. Clar, això és el que ens ensenyava Muñoz Espinal, la capacitat d'expressió. Però, sobretot, la importància de la imatge, com ja ha dit el senyor Batalla, que aquesta imatge, per contrapunt de la psicologia i la psiquiatria, sempre ens volen veure com una persona de fons, de fons. I Muñoz Espinal deia, això és un error de planteig, i aquí ja és quan comença la diferència amb la psicoestètica. Estudiarem el mateix ser humà, però aquest ser humà, perquè nosaltres li veiem el fons, li hem de veure a través de la forma, com ens parla, com es mou, com ens mira, com dubta, i llavors es reflexa amb la mirada, o li tremola la veu, i no està segur, i llavors té com unes inquietuds, i es mou com si el punxessin, les incomoditats. Clar, llavors, quan parles amb una persona i comences a veure que està incòmoda, dius, aquí o ho has de plantejar d'una altra manera, o li crees més una incomoditat, depèn del que el que estigui dialogant vulgui o no vulgui. I a tots els estudis de llibres sobre l'expressivitat humana no parlada estan enfocades molt a no entendre tu mateix, sinó a fiscalitzar l'altre. I una de les claus de la psicoestètica és, primer de tot, entendre tu mateix i aplicar-t'ho tu mateix. O sigui, els psicoestètes tenim l'obligació, perquè si no ho fem així vol dir que no ho fem bé, que tot hi ha a la vinya del Senyor, primer tu, però no per dir, ai, que bé que ho faig, ai, no, fer una anàlisi i una crítica. I a partir d'aquí, llavors, com més t'entenguis tu mateix, més entens els altres. I és a partir d'aquí que llavors podem
parlar amb altres persones, ser eficaços amb altres persones. Pensin que jo he tingut casos al meu despatx, no fa massa vaig tenir una noia que es posava en els exàmens, que estava acabant la carrera universitària. Bueno, es posava a morir. Va passar per dos psicòlegs. Ja, com a cas d'allò de dir, bueno, mira, ja, a lo perdido, em va venir. Doncs al cap de tres mesos va passar l'examen que li tocava i mira, va posar nerviosa. Però el va passar. Però no amb aquells plors, aquella angúnia, aquella no poder menjar, aquella no poder dormir, que havien de venir els seus pares de Lleida a donar-li quasi peixar-la, perquè, escolta, si no, és que semblava que s'acabava el món. I jo deia, no, però escolti, és que només passa un examen, Dic, això és teatre. La vida és la que l'ha d'examinar. Per tant, tranquil·la, posi-s'hi tranquil·la, perquè això va molt més llarg. Vull dir que, per tant, no desgasti pistonada abans d'hora, però, miri, dic, li serà un entrenament. Bé, doncs ara, acabant la carrera, obli molt llum. Els seus pares estan que, doncs, miri, contentíssims, esclar. Però perquè vegin, i per acabar, perquè vegin una mica el tarannà de Muñoz Espinal, unes quantes frases els hi diré perquè vegin, esclar, qui s'explicarà més bé si no és Muñoz Espinal? I ell deia, allò que valora un ésser humà no està en el que sap, sinó en què diu i fa amb el que sap. Partint d'aquesta frase, ja em diran vostès per què serviran tants màsters que estem fent fer al nostre jovent. I per després que se'n vagin fora a treballar. Que dius, escolta, tot l'esforç que hem fet aquí, l'inversió que hem fet aquí, la recolliran altres països allà? Doncs què estem fent? Clar, això quan els hi parles dels polítics, a vegades no els hi agrada gaire, però dius, escolta, que aquesta és una realitat i l'hem d'encarar de dret o de través, però l'haurem d'encarar d'algun moment o altre. Ell deia, sense una coherent interpretació de si mateix i del poble no en s'arrela, ningú pot tenir la personalitat desitjada. Aquesta frase està en una placa al seu poble, perquè Muñoz Espinal també era de poble, com s'escau. No els que han nascut a Barcelona, com jo, que no té cap... Bé, ara, aquestes alçades ja té mèrit, perquè a Barcelona hi ha de tot arreu, menys nascuts a Barcelona. Però ell va néixer a Montesquiu, que és un poble que està entre Vic i Ripoll, i ara li han fet li han posat una placa a la casa on va néixer. I diu això, justament. Però perquè, aviam, perquè en sàpiguen una mica més, la persona de vestit descuidat sempre dona la impressió d'haver dimitit en l'ús de la seva pròpia llibertat. També la independència personal té els seus signes externs. I és per aquí on hem de començar. Fer els nostres fills, els nostres companys, el nostre entorn independent, que vol dir amb criteri i amb sentit analític, que no vol dir sempre criticar, sinó analitzar. I quan s'hagi de criticar, que es critiqui. Però bé, a vegades ens posem a criticar sense saber què és el que hem de criticar. Si vostès aquí han vist que més o menys ho hem desenvolupat tot amb una certa habilitat o no, llavors això de la psicoestètica pot estar bé. Pot estar bé. Bé, però ara, si ens han de criticar, que tenen tot el dret, que aquí, escolti'm, això i el que calgui, perquè per altra banda ja ens sabríem defensar, primer, profunditzin en psicoestètica i després, doncs, critiquin-la tant com vulguin, però no abans de conèixer-la. Perquè jo sempre dic que malament un poble
que es basa en anar criticant el que no sap. Perquè llavors anem a enrunar per enrunar. Però ja només per acabar, només perquè vegin el que sempre deia Muñoz Espinal, perquè va posar tota la seva obra al servei de Catalunya. I ell deia, hem de fer de cada català un senyor de si mateix. Hem de demostrar-li que cal superar el posat de dimitit que sovint confon amb l'esperit de la democràcia. Hem de treure-li el cofoisme de creure's més llest que el veí, de més enllà del cinca i de salses, mentre el veí l'explota a cor que vols. No podem deixar que l'enganyin els qui li asseguren que per haver-hi autèntica democràcia no cal el previ reconeixement de la independència nacional. Hem de refutar-li el subterfugi que els altres ens manen perquè són molts més. Cal demostrar-li d'una vegada per totes que mai no imperen els més, sinó els qui saben desplegar una major capacitat directiva. I quan li retreien, no us volen entendre, contestava, tornarem a repetir-ho i repetir-ho sense parar. Només els tossuts ajudats d'un bon diagnòstic i amb remeis que vagin més enllà del pragmatisme poden abrandar l'esperit i refer la fe en nosaltres mateixos. Com vostès han vist aquí, amb tots els nostres parlaments, el que intentem és continuar això que anava dient Muñoz Espinal per creure en nosaltres mateixos, perquè no tinguem autoodi, aquesta paraula que s'ha posat tan de moda, perquè això és una idea que ens han implantat, és un xip que ens han posat aquí, que hem de mirar a veure si el traiem, perquè aquest és negatiu, és un virus. I si aquest virus farà que l'ordinador no ens funcioni bé. Però, i ara sí que és per acabar, he de dir que a l'escoltar els meus companys de taula he de confessar que he tornat a reviure intensament l'orgull de ser-ne deixeble de Muñoz Espinal. Però sobretot com a filla sento vivament la responsabilitat i el respecte per poder dur uns cognoms d'un home com Carles Muñoz Espinal, que ens han deixat el seu mestratge i l'exemple de la seva forma de ser tan profundament a molts de nosaltres i al mateix temps un record tan viu. Moltes gràcies. $483. Què? Mare de Déu, les associacions són molt modestos. No ho preu, eh? Dic perquè ho valoren molt i per alguna raó aquí el trobes a 50, 35, com a poc. Però allà 483. Els he de dir que quasi està exaurit i penso que només hi ha una llibreria al carrer Urgent, que és un llibreria Urgent, que els ven, i l'associació que en tenim, però ara l'estem mirant de reeditar. Sí, aquests són per la biblioteca, no ens els tornarem a portar, he d'agrair al president de l'associació que ens deixi aquests llibres, que me sembla que som, com a poble, som privilegiats, com a biblioteca de Washington, no? Podem discutir. És que us has de comparar-se. Però bueno,
com sabíeu, tots deixem la biblioteca. Igualats com a Reus, igualats com a Reus. Com a Reus, clar. Ah, és que Reus, París, Londres, ja ho sabeu. Bueno, en tot cas, sabíeu que els deixem la biblioteca, que si algú té interès en poder llegir la seva obra, doncs podreu anar a la biblioteca a buscar-los. I si us podem anar tornant, doncs així doncs podem arribar a més gent o us podem arribar a més gent. Després de les interessants xerrades que hem tingut, si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta sobre... Sí? Queda com bastant clar perquè vaja. Sí, no sé, perquè hi ha gent que és la primera vegada que sent parlar d'en Carles Muñoz d'Espinal i de la psicoestètica, potser doncs, algú se li ha plantejat algun dubte, alguna qüestió. Esclar, sense saber-ne, oi? No, no. De vegades és difícil posar preguntes. Bé, senyores, tornar-les a agrair que hagi vingut avui aquí, amb vostè, i crec que les diferents intervencions han estat molt interessants i a mi mateix doncs, m'ha agafat ganes doncs, de llegir una mica l'obra d'en Carles Muñoz. No? Realment era un desconegut per mi, absolutament desconegut. Tant la ciència, la psicoestètica, com el propi personatge. Per tant, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies.